Bon dia, bona hora. Soc el Marc, el vostre escaquís de confiança, i avui us vinc a parlar de les obertures, perquè l'altre dia a la ràdio líder de Catalunya escoltàvem això. Atenció. Doncs Gambito de Dama a Netflix, aquesta sèrie sobre el món dels escacs. És una obertura, Gambito de Dama, una manera de començar les partides. Quantes n'hi ha, Víctor, amb nom d'obertures al món dels escacs? Et podria dir un centenars, número, però... Centenars, i centenars, tant. Sí. Potser entre obertures, defenses, contragambits i refutacions, ja, vaja, segur que ens acostem al miler, sense cap mena de dubte. 1000 obertures d'escacs, Víctor. Vaig pensar que t'havies passat de frenada, que t'havies begut l'enteniment i que llançaves la casa per la finestra. 1000 obertures d'escacs. Bueno, jo vaig pensar que, descomptant l'espanyola, la francesa, la siciliana, poques més queden després, Com a molt 100, vaig pensar. Però dies després trobàvem això per les xarxes, que és d'una empresa que es dedica a transformar els taulers d'escacs en autèntiques obres d'art. Bueno, ja, si és que no ho són ja prou, encara es transforma més. L'empresa és Purling London Art Games i publicava efectivament que es coneixen més de 1000 obertures entre les línies principals i totes aquelles línies secundàries en la qual encara la jugada 10 està exposant un nom nou. I amb això em vaig tenir prou. No tinc més proves, però tampoc més dubtes de que efectivament tenim més de 1000 obertures amb nom. Per tant, el meu deure com a escaquista de confiança és fer el top 5 de les obertures més estrafolàries i el resultat és aquest. Top 5 de noms estrafolaris d'obertures d'escac que ja pel propi nom no jugaries mai. Amb el número 5 tenim Tennyson Gambit. Tennyson Gambit, diries, bueno, i què té d'estrafolari això? Pues Tennyson és fonèticament igual a Tennyson. Deu ser l'obertura que jugava el Carlsen en aquell mundial famós amb la nana, el qual es va quedar dormit perquè estava jugant al Tennyson. Oh, fantàstic. Amb el número 4 trobem un vell conegut del canal, ja el vam veure fa un parell o 3 de setmanes, el Gambet Halloween, que és efectivament terrorífic perquè has d'entregar un cavall a la jugada 4 i anar amb tot a l'atac. Amb el número 3, si veiem a Halloween, doncs les millors disfresses per Halloween acostumen a ser les dels monstres, i si no t'acabes de decidir per un, bé, sempre pots escollir la variant que uneix dos tòtems, dos dels monstres més famosos de la història, la variant Frankenstein-Dràcula de l'obertura vienesa. Amb aquests noms, qui es pot resistir a jugar-la? Passem ja al número 2, que és l'obertura catalana. Ja que en tenim una pròpia, per què no posar-la, no? Una història molt interessant, la de l'obertura catalana, que va comptar amb el patrocini d'un mecenes, d'acord? En el torneig internacional amb motiu de l'exposició internacional de 1929 a Barcelona, en Francesc Armengol va posar de la seva pròpia butxaca 150 pessetes de l'època per que els jugadors fessin una obertura prou bona per ser jugada i que se li pogués posar el nom de la catalana. I així va ser. I Xavier Litter-Tacauer es van dur les 150 pessetes de l'època, que amb la inflació doncs acaben sent efectivament 150 pessetes de l'època amb inflació. I el número 1, un número especial, l'havíem de reservar a totes aquelles obertures que es diuen obertures irregulars i que el propi nom ja ho indica. Vegem, són totes aquelles que són dubtoses, que ja jugar-les quan les veus sobre el taulell són dubtoses, i són obertures com A3, A4, B4, C3 de primera jugada, cadascuna d'aquestes, o H3 i H4, o cavall A3, obertures irregulars, que és el número 1. Bé, ja per acabar, com que hem parlat d'obertures, sapigueu que aquesta tarda, la tarda de dissabte, el José González, el gran mestre, organitza un campionat temàtic, i els campionats temàtics són aquells en els quals no pots escollir l'obertura, sinó que et ve donada, que et posa una posició concreta. En aquest cas serà una variant de la italiana, la Coach-Cren, que a mi sempre m'ha sonat una mica a escarabat en anglès, però bé, coses meves. I aprofitant això de les obertures, Víctor, Enric i a la taula, quina és l'obertura que t'enduries a una illa deserta? És a dir, si et diguessin a partir d'ara només pots jugar una obertura, quina escolliríeu? Bé, això és tot, espero que us hagi agradat. Fins la propera.